Sí senyor, ja som aquí i permeteu, mira, avui abans de pujar ja tinc la gola seca. Ja tinc la gola seca perquè me n'hauré d'empassar moltes. Com us demano que penseu dues vegades les coses d'aquí en endavant, que fem les coses com els catalans ens toca fer-les, amb tranquil·litat, perquè mal ens pesi, mal la situació que avui vivim arran d'aquestes insídies calumnioses, nosaltres hem d'anar en positiu, nosaltres hem d'explicar a la gent per què volem el dret a decidir, per què ens sembla que en un estat propi seríem més plens, tindríem més llibertat, tindríem tot allò que nosaltres necessitem perquè seríem capaços de suar-nos-ho, perquè, i no diré gaire xifres, perquè els que em venen al darrere ho diran, però escolteu, ja n'hi ha prou. Avui ja no ens conformem amb el pacte fiscal. Ens en conformàvem ahir, però avui volem una Catalunya lliure. Volem la Catalunya que els catalans i les catalanes vulguin i lliurement decideixin a les urnes. I això és el que volem. I no farem ni un pas enrere i tindrem aquest referèndum prioritàriament abans de 4 anys. I això ho diu el programa electoral de Convergència i Unió, queda clar, i no vull que hi hagi ni una ombra de dubte, que no ens faci trontollar ni res ni ningú. Convergència i Unió, amb el president Mas al capdavant, som l'única força que garanteix que aquest país avanci cap a l'estat propi. Som l'única força política sense la qual aquest camí no és possible. I som la força política que ho farà possible. Poso les mans al foc pel president Mas. Poso les mans al foc pel president Mas. Poso les mans al foc pel president Mas. I penso que ja n'hi ha prou de calúmnies, d'insídies, i que sàpiguen que Catalunya respondrà amb vots, amb democràcia, perquè és el que us mereixeu. No us volia dir res més.